Jo crec que moltes coses. Fa 40 anys que hi som, tenim de vida 40 anys. Vam néixer amb usuaris de la sanitat, però ràpidament vam veure que la salut és transversal. I aleshores ja vam incloure dins de les nostres sigles el consum i l'alimentació. El que fem és assessorar, informar i formar les persones que es dirigeixen a nosaltres, tant els socis com amb grups de persones que poden ser casals de gent gran, poden ser AMPAs, etc. Però el que ens sentim més orgullosos és que arribem a moltes escoles i estem formant el futur consumidor i usuari de la sanitat. Els joves que el dia de demà serà qui podran consumir i treballar, diguéssim, dintre del món del consum amb ple coneixement de causa. Hauríem de tornar a recuperar el que acabo de dir. La formació, la informació, sobretot amb el jovent, és important. I evidentment que tot el que mengem repercuteix en la salut. És per això que aquesta ha de ser suficient, equilibrada, complementada amb l'exercici físic, perquè una mala nutrició pot debilitar el sistema immunològic i ser tots més vulnerables a les malalties. De fet, moltes vegades el que fem és diem, és que per ser saludables o menjar saludablement hem de fer grans canvis. Doncs no hem de fer grans canvis. Simplement hem de menjar més verdures, hortalisses, peix, cereals, fruites, fruits secs, amb racions moderades i també reduir el consum de carn, sobretot de carn vermella i processada i ultraprocessada. És una mica difícil, el jovent no sap de cuina, no disposem de temps i moltes vegades això és el recurs fàcil. I a més també hauríem de reduir el consum de sucres. Ja justament l'Agència de Salut Pública de Catalunya va fer un estudi i amb el qual va quedar en evidència que és molt important reduir els sucres i a més la Generalitat va fer un decret perquè les empreses el reduïssin. Jo també voldria parlar que estic parlant que la gent ha de menjar de manera saludable, però no tothom té accés a aquest tipus de menjar. Hi ha una població que té una economia deprimida i en algunes zones geogràfiques i algunes zones urbanes hi ha una situació complicada, tenen menys ingressos. Avui dia jo crec que s'ha de resumir en una sola cosa: dieta mediterrània, reconeguda a nivell mundial. Jo crec que una persona ben informada pot triar, però també és cert que la publicitat moltes vegades no influeix positivament en les decisions de comprar, perquè la publicitat dona eines per comunicar amb garanties i amb criteris objectius i l'administració és la que controla que les empreses compleixin amb la normativa per garantir la seguretat dels aliments. I el binomi consum i comunicació, tot i que és essencial, moltes vegades utilitza alguns paràmetres que no tot s'hi val. Evidentment, amb la publicitat no tot s'hi val, perquè repercuteix en la salut de les persones i incideix en les decisions de compres. I això és preocupant principalment quan té a veure amb els col·lectius vulnerables, les persones grans, les discapacitades, els nens, els joves. Justament hi ha un estudi de Creu Roja que no fa massa temps que ha sortit en què diu que cada vegada creix més la pobresa, sobretot entre nens i persones grans. I la publicitat, tot i que és beneficiosa perquè ens informa d'allò que ens interessa, també pot ser adversa perquè tenim accés d'informació. Aliments de temporada, globalització alimentària. Dins de l'etiquetatge pots trobar 1000 logos. El de productes ecològics, de producció integrada, que és la Marieta, que aquest no el coneix massa gent. Pot ser la venda de qualitat, la de proximitat, el comerç de confiança. Evidentment que l'alimentació és un pilar bàsic per la salut, perquè està directament relacionada, però en el moment que aquesta informació que rebem està distorsionada, el que fa és influir negativament i aleshores, en lloc de ser saludable, deixa de ser-ho. Un bon anunci val més que 1000 paraules. Això ja ho diuen tot i que 1000 informacions o consells, però perquè amb ells, als publicistes, els interessa que comprem allò que estan publicitant. Si allò s'ajusta als nostres interessos, fantàstic, però no sempre és així.
els criteris publicitaris dominen totes les tècniques i, evidentment, el que això és que utilitzen recursos per aconseguir aquella fórmula, entre cometes, màgica, per aconseguir que tu facis un clic i aquell producte que no necessites, que no t'interessa, resulta que sigui impossible de deixar de comprar. Jo crec que el que fan és augmentar el nostre desig. Una manera de prevenir-lo? Tornem a la informació i la formació. Jo crec que cal formar els consumidors, els grans, els joves, a tot tipus de consumidors, d'una manera responsable, que comprin de manera sostenible, que sàpiguen veure i valorar i interpretar les etiquetes, tant la nutricional, que són amb els, diguéssim, que és l'etiqueta obligatòria, com la no obligatòria. Però jo crec que el més important, per concloure aquesta informació o aquesta xerrada que estem fent, és que, independentment de la formació i de la informació, davant de qualsevol dubte, s'ha de dirigir una persona al seu metge de família, que és aquest, que l'informarà quins són els aliments en funció de la seva edat, estatura i sexe, i així no tindrà cap dificultat en aplicar-lo per la seva quotidianitat.